Bé, bon dia a tots. La meva xerrada és sobre tema d'incendis, tema d'extinció d'incendis i com bombers estem pensant a treballar amb el tema d'incendis i com hem après o interioritzat les coses que ens van passar l'any 94 i 20 anys després on estem. I tot això doncs, forma part també, la meva reflexió forma part també d'un projecte a escala més global a nivell europeu, com a bombers catalans ens ha tocat una mica explicar lliçons apreses i cap a on anem. No? Però bàsicament, abans de començar, a mi m'agradaria ensenyar aquesta imatge, perquè la vaig fer servir fa poc i em va agradar, i és com ens sentim a Can Bombers. No? A Can Bombers nosaltres ens sentim com aquest, que som els primers de portar el pes una mica del tema d'incendis forestals, però realment nosaltres som els primers que anem a apagar les flames, però no portem el pes del paisatge, no portem el pes del bosc. I per tant, la nostra opinió és una mica sobre com apaguem incendis forestals, sobre com intentem formar part de tot el que us han explicat fins avui i com intentem tindre el nostre lloc en el que explicava ara el Lluís sobre el futur del model de paisatge o quin impacte climàtic tindrà el canvi climàtic, quin impacte tindrà sobre el paisatge i això sobre els incendis, però realment nosaltres tenim aquesta sensació, o sigui, som part de la família, apaguem incendis, però tenim molt poc pes sobre la decisió, el que passa sobre el paisatge. I sobre el tema del canvi climàtic, hi ha molta discussió sobre si sí, si no, com ens afecta, però nosaltres sí que tenim clar, i ho tenim clar des de fa molts anys, que com a mínim, localment, per nosaltres els incendis han canviat molt. No sabem en quina proporció han canviat per culpa del canvi del paisatge. Tampoc sabem en quina proporció han canviat per culpa del possible canvi climàtic. Però sí que sabem que no són els mateixos incendis que apagàvem quan vam començar a treballar amb incendis forestals i que són radicalment diferents. La imatge que tots tenim dels incendis és aquesta, un front de flames que crema sobre una superfície forestal, i que bàsicament l'estratègia d'extinció doncs, és encerclar aquestes flames i deixar-ho mort. I durant aquests últims anys hi ha hagut molta discussió sobre les metodologies d'extinció d'incendis i s'han recuperat maniobres com l'ús del foc tècnic. No és el mateix el foc tècnic que aplicava un avi, quan em va ensenyar, que tenia un paisatge bàsicament compartimentat, el foc tècnic que apliquem ara, que tenim un paisatge bàsicament continu, són coses diferents. Però tampoc entrarem en aquesta discussió. La línia d'aigua segueix sent la nostra manera bàsica d'apagar incendis, ho era el 94, ho segueix sent ara, i també hem incorporat tot el tema que són pues, recuperar pues, altres tipus de maniobres com rastreig, anàlisi, tot tipus de capacitat d'extinció. Bàsicament la caixa d'eines de bombers actual no s'assembla gens a la que era el 94, ara és integral, tenim tot tipus de maniobres, però bàsicament no es diferencia gens de la caixa d'eines de qualsevol sistema d'extinció. Una de les grans crítiques al 94 va ser bombers no estan lligats al territori, bombers només treballen amb aigua. Tot això està superat, no? I tampoc entraré en aquesta discussió. El que sí que em centraré és els reptes de futur i com els plantegem en base a com hem après els últims 20 anys, com els plantegem que ens tocarà fer els propers 20 anys. Una mica el mateix que explicava el Lluís, en base a les dades que tenim i els models, projectem sobre el futur, doncs nosaltres estem fent bàsicament el mateix, perquè estem intentant, sabem que no ho aconseguirem, evitar l'impacte d'un altre 94, un altre any de mega incendis com el 94, sabem que està de camí, que arribarà més aviat que tard, i estem intentant doncs, com a mínim entendre com no col·lapsar el sistema o com no col·lapsar el sistema d'extinció el dia que això ens passi. Els incendis que nosaltres estem pensant són els incendis del 94. No són els incendis que us he ensenyat ara, l'incendi que tothom té al cap. L'incendi aquest lineal és un 99,8% dels incendis forestals de Catalunya són aquests, però hi ha un 0,2% que són aquests altres. Aquest és l'incendi famós, és Horta de Sant Joan, però és una represa el segon dia de l'incendi, el dia després de l'accident, per veure una mica el comportament de l'incendi. Veu el perímetre de l'incendi, que l'havíem apagat el dia abans, i això és un foc secundari, un punt calent que torna a reprendre, que és els sleepers o focs secundaris latents. Bueno, 4 minuts, 7 minuts, 9 minuts, 11 minuts. Si algú creu que portant un portaavions, diguem, l'Eisenhower carregat de mitjans aèris això apagarà, pues és algú que no viu tocant la realitat. Bàsicament necessitarem altre tipus
de manera de fer les coses, perquè aquests incendis no propaguen linealment ni per radiació, sinó que propaguen per convecció i, òbviament, assalts. Fixeu-vos, no és un front de foc, sinó que són molts punts de foc saltant a la vegada, i igual que aquest. Llavors, és una altra manera de propagar els incendis, i això té a veure, ho hem identificat fa molts anys, amb càrrega de combustible sobre el paisatge, en canvi del paisatge, i amb una situació atmosfèrica que permet aquest tipus d'inestabilitat i, per tant, permet que aquest incendi transformi l'atmosfera del voltant i creï el que anomenem ambient de foc i, per tant, creï una tempesta de foc, bàsicament. Són processos molt, molt estranys i que, mos agradi o no, és el que ens provoca la major part de la superfície que crema a Catalunya, però no són els incendis que treballem cada dia. És a dir, aquest 0,2% d'incendis, els últims 25 anys, ho vaig estar comptant ahir i bàsicament l'han tingut 36 dies. 36 dies durant 16 anys no és que sigui el nostre dia a dia, però és el problema. O sigui, és molta incertesa, perquè nosaltres treballem i ens enfrontem amb un problema, però el problema que realment ens preocupa és un altre. I és un altre que passa molt poques vegades i que, a més, les poques vegades que passa, no tothom assumeix l'experiència. I és molt difícil millorar, és molt difícil avançar amb aquest sentit. Aquest incendi d'Horta Sant Joan, 5 km hora. La Jonquera va avançar a 12 km hora. O sigui, més del doble d'això. L'incendi de Solsonès 98 va marcar 14 km hora. L'incendi de Bages Berguedà del 94 va marcar més de 10 km hora. I va estar llançant punts d'aquests no a 200 metres de distància, sinó a 2.000, 3.000 i 4.000. Un incendi del Matret de l'any 2003, tenim firmat un foc secundari a 3,2 km aproximadament, o 2,8, no recordo si 2,8 o 3,2, però són un altre problema. I bàsicament com ho plantegem nosaltres? Nosaltres estem plantejant com un cos de bombers, com el nostre, amb uns límits, amb una gàbia geogràfica que és les fronteres de Catalunya, ha d'aprendre a gestionar aquesta situació i complir l'encàrrec que té de garantir que el dia de demà hi segueixi ben boscos, perquè nosaltres hem aconseguit que no cremin, la nostra funció és apagar les flames, però és molt difícil acumular experiència durant 16 anys, 36 dies, és molt complicat. A escala continental és igualment complicat, o sigui, un episodi com el de Gràcia el 2007 és impossible que tots els comandaments de bombers agafin experiència, només agafen experiència el dia que els toqui amb ells. No? Llavors és molt difícil i bàsicament estem treballant la psicologia de com prendre aquestes decisions i com preparar-nos pel futur. Aquest model és molt conegut a nivell de l'impacte d'un estrès sobre les persones, el moment del xoc, el moment de la negació, la frustració, la depressió, després l'experimentació, decisió i integració del sistema. Amb aquests 20 anys, diguem que el 94 va ser el superxoc, el 98 seguissin la negació, el 98 la frustració i una mica depressió, 2003 va ser l'experiment, 2005-2012 ha sigut la decisió i ara falta la integració. Però si entremig rebem un altre impacte encara molt més fort, tornarem a entrar en aquesta dinàmica. I és complicat aquest procediment, però és una mica el que es venia a explicar avui, com estem fent tot aquest procés. No? A nivell d'aproximació, un dels principals problemes que tenim és que aquí ningú parla clar. És que aquí tots tendim a dir que jo sóc el que té l'arbre més alt, el que sóc més fort i que corre més de pressa, però ningú assumeix els seus errors. No? I bàsicament el discurs d'incendis, si això és el món, els 36 camps d'especialitat dins del món dels incendis, bàsicament estem parlant sempre de l'acció, de l'extinció a nivell d'assessorament de risc o a nivell de gestió de l'extinció o a nivell de la prevenció, la gestió o la comunicació de l'extinció. Estem sempre donant-nos toms aquí, però hi ha molts més camps a córrer. I si tu fas un anàlisi, això vam fer el maig de l'any passat, un anàlisi, vam invitar professionals, tens 30 professionals, es van col·locar sobre el mapa, això és com cada gust se va col·locar, no? Però després fas un anàlisi real de la feina que realment fan, no, home, que estan col·locats d'una altra manera, no? És entre la percepció del que un pensa que fa i el que realment acaba fent hi ha una diferència. Llavors és molt difícil saber a què ens estem dedicant, és molt difícil saber qui parla de què, és molt difícil saber qui sap què, i sobretot quan parlem de l'incendi del 94, però a mi m'agradaria que algú pensés de les persones que estan dirigint actualment el món dels incendis, quants van tindre experiència operativa aquell dia 4 de juliol del 94. O quants dels investigadors que actualment van tindre experiència operativa aquell dia de juliol del 94? Molt pocs. Els investigadors eren alumnes en aquell moment. Jo ara soc comandament de bombers, en aquella època arrossegava una motxilla de mangueres. I no hem tingut mai més cap experiència com aquella. I hem apagat incendis i pensem que ho estem fent bé, però no ens hem enfrontat amb aquell incendi.
però s'han enfrontat amb un altre tipus d'incendis. Llavors és molt difícil saber de què estem parlant i la nostra funció és saber el que estem parlant, perquè si no trebrem conclusions errònies. Llavors, a nivell d'anàlisi de les conclusions, quan us he ensenyat la foto aquella de la família carregant la canoa i el nen jove davant, que no arriba, els braços no arriben a la canoa, aquest és el que em referia, no? L'anàlisi del paisatge. Nosaltres diem, bueno, això és l'Hospitalet de l'Infant, és la costa d'allà on visc jo, Tivissa, casa meva està una mica més aquí dalt, això és la costa aquí baix, això és la fotografia aèria ara, cases i garriga verd d'arreu. Però això és la fotografia aèria quan uns pares, com si diguéssim, van decidir que farien una família i fruit d'allò vaig sortir jo. Bueno, ni una casa, i de bosc, ben poquet. O sigui, i en aquest moment, finals dels anys 60 i dels anys 70, s'estava decidint la filosofia, que encara mana ara, l'extinció dels incendis, en base als incendis que afectaven aquí. En aquell moment s'estava dissenyant les bases de pensament de la gestió dels incendis forestals, però el paisatge ha canviat radicalment i ara tenim problemes molt més greus que aquests. Bàsicament, de l'evolució d'aquest paisatge amb aquest, que es redueix amb aquest, una mica l'interès sobre l'extinció dels incendis forestals ha canviat radicalment. Si als anys 60, a finals dels 60, dels 70, el que manava l'extinció dels incendis forestals seguia sent el món forestal, senyors meus, us ara diu no, a Catalunya, igual que a França, igual que a molts països europeus, el que manava l'extinció dels incendis no és el món forestal, sinó és tot això que envolta el món forestal. És molt risc. Ja no és una problemàtica forestal, és una problemàtica de protecció civil. Ara diu, no, és un tema molt polititzat. És un tema molt polititzat. Llavors, de les possibles aproximacions per solucionar el problema, una era aquesta, no? De fer gestió forestal i treure càrrega del combustible, i l'altra era aquesta. Tindre tot tipus de joguets per apagar incendis. Quina hem apostat Catalunya? Doncs hem apostat per la dels joguets. I podem crear un cos d'extinció potent. I a més un cos d'extinció potent suportat per un voluntariat civil que són els ADFs, jo diria que igual o quasi bé més potent a hores d'ara. No? O sigui, la nostra aposta ha sigut aquesta, perquè bàsicament el que ens interessa és apagar les flames, i no ha sigut aquesta, doncs perquè qui ha tingut el pes per prendre la decisió doncs ha decidit que seria aquesta. I ha decidit que seria aquesta perquè la corba aquella que us he dit, després del xoc, ve l'estat de depressió, de pànic, i quan un està en xoc i en pànic no reacciona a intentar solucionar el problema, sinó que intenta prendre decisions desesperades per problemes desesperats. I a llarg termini nosaltres, doncs com a país, hem pres decisions desesperades, no decisions estructurals, no decisions sistèmiques, sinó decisions d'apostes d'avui per demà, però no per passat demà. Llavors, nosaltres com a bombers hem explicat molt el tema de les generacions, l'explico ràpid, però és com nosaltres entenem el problema d'incendis i és com nosaltres raonem la nostra aposta de futur. És a dir, si als anys 60 teníem la generació d'incendis que es basava per incendis que començaven a ser cada vegada més extensos perquè el paisatge s'estava abandonant, i amb això vam reaccionar amb filosofies de quartejar el paisatge a nivell de fer tallafocs i vam crear els primers retents o sometents d'extinció d'incendis per fer front a incendis lineals, tot això als anys 70 se'n va anar a Norris quan els incendis van començar a saltar i a saltar i a saltar estructures de prevenció d'incendis. I aquell pensament sobre els incendis forestals nascut als anys 60, que és la foto aquella de l'hospital que us he ensenyat, se'n va a Norris, i això és el que nosaltres anem la segona generació d'incendis. Incendis que són, no només són extensos, sinó que més són ràpids i intensos, perquè tenen més càrrega de combustible. A partir d'aquí, considerem a finals dels 80, comença el voluntariat, les ADFs, Foc Verd, una política que té uns èxits brutals. S'ha de reconèixer que té uns èxits brutals com a veus per parar una mica la desintegració o la caiguda del món rural a Catalunya. I bombers milloren els seus anys d'extinció, que si mitjans aeris, però els incendis del 80 i el 94 demostren això. Això és incendi al Solsonès, i aquest és el cap de l'incendi, aquest és el foc secundari, aquesta és la carretera on bombers esperava que arribés l'incendi, i abans que arribi el foc a la carretera l'incendi ja està aquí dalt. Bueno, xoc total. Són els incendis de l'any 94 i del 98, i aquests són els incendis que ja no són extensos perquè hem abandonat el país, ja no són ràpids perquè tenim una càrrega de combustible molt gran, sinó que són extremadament intensos i creen ambient de foc, creen tempestes de foc perquè tenim una càrrega de combustible molt gran. Sobre això, el sistema d'extinció intenta respondre parametritzant la resposta d'incendis, però aquesta presentació, que me l'heu vist moltes vegades, explica o fa una mica ironia sobre com aquesta idea de la resposta organitzada i parametritzada a l'extinció d'incendis té el límit a la ment humana, a l'estrès, a la corba aquella del xoc. No? O sigui, l'exemple és canadenc perquè ningú pugui dir que se senti ofès, però
El tema és dir, bueno, a petits incendis la resposta és atac directe i camions d'aigua. A incendis una mica més intensos, la resposta normal que apliquem és el mateix, atac directe en camions d'aigua i algun helicòpter i algun avió. Si l'incendi és una mica més intens, el gran sistema d'extinció d'incendis català i espanyol i europeu, com respon? Com responem? Nosaltres? No, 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 estic, jo, com respon? Doncs pues, envio més camions, envio més helicòpters, envio més avions. Queda tan ample. I si la cosa ja és molt intensa, pues, més camions, més helicòpters, més avions. I si la cosa ja és que no enganxa ningú, què fem? Pues demanem ajuda als de fora, i que vinguin més camions, més helicòpters i més de tot. No? I llavors, clar, és, aquest tema, això té l'arrel en un dels problemes bàsics, és a dir, l'estrès negatiu. I l'estrès negatiu de qualsevol professió ve a dir que una persona reacciona davant d'un problema amb la mateixa solució, o aplica la mateixa solució que li ha funcionat per solucionar aquell problema anteriorment. I és normal, si tenim una gotera a casa, pues fiquem la teula a puesto i s'ha acabat la gotera. Si tenim una gotera més grossa, pues anem dalt i esperem ficar a puesto dos o tres teules, no només una. I és bàsicament, o estem constipats i ens prenem una pastilla, si torno a fer constipat, me torno a prendre la pastilla. Pues quan ve, si tenim incendi, envia recursos, i si l'incendi és més gran, envia més recursos. I quan arriba el moment de que hem de reconèixer que tenim un problema que és, no és derivat de la capacitat o no capacitat dels recursos, llavors hem de fer un pas enrere i canviar l'estratègia com a país, però no fem un pas enrere com a país, no canviem l'estratègia, l'únic que fem és insistir en la mateixa estratègia que ens ha funcionat, perquè insistixo, en 16 anys 36 dies, per tant, tota la resta de dies ens ha funcionat, per tant, en 36 dies doncs no et dona per aprendre molt, i sobre dels problemes dels dies aquests que tot va malament, com a país no en vam aprendre i vam fabricar un sistema doncs que era la tercera generació d'incendis, i que són els incendis, grans incendis del 94, 98, que després vam reaccionar doncs, en fent més gestió forestal, incorporant el tema de les cremes, l'anàlisi d'incendis, molta tecnologia de seguiment d'incendis, anàlisi d'incendis, formació... És a dir, vam respondre al problema amb més recursos, però també vam començar a respondre amb una mica de coneixement. Amb aquest coneixement, però, no vam poder evitar que l'incendi sigués evolucionant, i com que el país seguia canviant, aquell país que havíem abandonat agrícola, que ara era forestal, ara, a més, tornàvem al món rural, però tornàvem a poblar amb cases i vivendes, no amb conreus, i això va provocar l'aparició dels grans incendis d'interfàcia urbana. I això és la quarta generació d'incendis. I la quarta generació d'incendis segueix demandant més recursos. És a dir, fixeu-vos aquest incendi, l'únic propietari de l'organització que no ha fet gestió forestal, i que a més és el que li dediquem un, dos, tres, quatre, cinc vehicles de bombers. O sigui, el problema va increixent. El problema de la demanda de recursos i del col·lapse dels recursos va increixent. I això, tot i que fem més esforços de coordinació i fem molts més esforços d'anàlisi, incorporem totes les tecnologies de simulació, al final arribem, fa molta gràcia aquest tipus de vinyeta, és que al final ara estem bàsicament en la discussió de qui és qui, de qui mana, que si bombers, que si protecció civil, que si les associacions de defes, que si la UME, que si... Bueno, tenim aquest... Tothom ha vist el problema, tothom, hi ha molts recursos forestals dedicats a aquest problema d'emergència, l'estrès és tal que quasi bé és l'economia forestal més important, que és la gestió de l'emergència del món forestal, doncs que arribem a aquestes discussions. I això és la cinquena generació d'incendis, que la cinquena generació d'incendis ja no inventem més recursos, ja no portem més anàlisis, ja no portem més coneixement, el que portem és coordinació, el que portem és intentar integrar una mica el que tenim. Total, aquesta és una mica l'evolució que hem tingut en els últims anys, i vam començar amb uns problemes petits, amb incendis relativament ràpids i petits, i hem acabat amb incendis molt grans, amb intensitats molt grans. Durant el camí hem après moltes coses, hem fet molta tecnologia, això és l'any 94, però la resposta en cap moment ha sigut solucionar el problema de base, que és una mica el paisatge, la resposta ha sigut intentar apagar les flames. És a dir, és com si intentéssim solucionar una pandèmia de grip A a escala mundial ficant més llits als hospitals. No és la solució. No? Pues bàsicament és el que hem estat fent. I aquesta és una mica la sensació que us dic, de que bon vestit, la sensació de que sí, que anem davant del tema, però que no portem el pes de la o no tenim capacitat d'influència sobre el pes de la situació. I per tant, solucionar aquest problema serà difícil. Això què és el que ha portat? Pues ha portat que hem entès i entenc que la visió que té la societat i la política i el món econòmic en general dels boscos és aquesta. Si no veuen el bosc amb arbres, veuen el bosc amb llumins. Això és un problema, tindre bosc. I aquesta visió de que el bosc és un risc, perquè cada vegada els incendis, doncs, la incertesa dels incendis és més gran, i poder dir tranquils que l'incendi no serà un problema, doncs cada vegada és més difícil, perquè la càrrega de combustible cada vegada és més gran, doncs porta
amb aquest tipus de situacions. I si l'òptim d'aprenentatge sobre problemes seria treballar amb un nivell mig d'atenció, seria on treballaríem més bé, Catalunya, situació d'incendis, està treballant o amb un nivell baix d'atenció perquè són incendis molt fàcils i campanyes molt fàcils, o amb un nivell d'ansietat i pànic molt alt perquè són incendis molt difícils. O sigui, tenim una situació bipolar a nivell professional i, per tant, ni en aquesta situació ni en aquesta situació se fixen conceptes, només se fixen conceptes en aquesta situació, però els incendis de Catalunya no són de nivell mig, o són o no res o són tot. I això ens porta a molts problemes d'aprenentatge. I això ens porta a problemes polítics una altra vegada. Amb aquesta visió política de costos, de risc, aquest és l'exemple de Portugal, unificada a Catalunya, per l'altra vegada, per evitar històries, a Portugal pues, teniu, aquests són els beneficis dels boscos portuguesos, aquests són els costos de l'extinció d'incendis. Bueno, això que porta, amb un anàlisi econòmic molt simple, porta a que els incendis estan provocant un augment del cost del que implica el valor bosc. I això és el que explica, en certa manera, o de manera molt bàsica, la pèrdua d'inversió en el sector forestal i la manera com han perdut valor forestal i com tot el diner que hauria d'anar a gestió forestal se n'està anant cap a gestió del risc que suposen els boscos per a la nostra societat. I això és realment el que està matant la situació. Llavors, a nivell de com reaccionar amb això, a nivell de moltes preguntes, Bombers bàsicament el que es planteja és dir com podem absorbir el risc en gestió de pertorbació, com podem identificar el nivell de transformació del nostre paisatge, com podem definir l'exposició que podem aguantar. És a dir, donat el problema de les generacions d'incendis, donat que estem a cinquena generació d'incendis, donat que cada vegada estem assumint més recursos, donat que cada vegada el món del risc, el món de la inversió per la protecció del risc està lastrant més el món forestal, l'única posició que tenim és començar a introduir la dinàmica de pertorbacions dins de la gestió del propi paisatge i començar a intentar transformar aquest paisatge perquè ho pugui absorbir i veure quina proporció d'aquesta absorció nosaltres podem aguantar. En base amb això hem treballat durant aquests anys, alguns dels exemples que hem fet amb el CREAF, amb les jornades del CREAF, pues, m'ha semblat bé ensenyar-ho, pues, exemples de com hem analitzat el tema dels règims d'incendis i el que implica un règim d'incendis basat en un paisatge amb mosaic o basat en un paisatge amb extinció d'incendis. Amb extinció d'incendis tenim cicles de anys de pocs incendis, anys de molts incendis, anys de pocs incendis, anys de molts incendis, i l'altre és molt més estable, però bàsicament cap dels models elimina els incendis, el que passa que un model crea certesa i l'altre crea molta incertesa. I això és el que permetria, la incertesa és el valor aquest de mercat, és el valor que permet que l'economia surti del món forestal o que l'economia entri al món forestal, i que, per tant que permet crear paisatges sostenibles o no sostenibles. Llavors, entendre la dinàmica del paisatge, els nostres boscos regeneren, n'hem parlat abans, hi ha gent més bona que parlar amb això, i entendre la dinàmica no només del temps, sinó de l'espai i el tema de mosaics, és una mica on estem treballant per entendre com funcionen els problemes i com solucionem. Aquest és un anàlisi bàsic que hem fet, i fixeu-vos, en blau hi ha els incendis fins als anys 90, en vermell els incendis posteriors, o sigui, al començament del segle XXI, només la primera dècada, fixeu-vos la diferència, un diu, home, pues hem millorat bastant, i la veritat és que dius, sí, home, sí, millorat, però amb un anàlisi més profund, un pot dir, sí, hem millorat perquè tenim més recursos, perquè n'hem après més, perquè en sabem més, perquè hi ha més estructura voluntària al territori, perquè hi ha una xarxa molt més sèria, però també n'hem fet més bé perquè el 2000 vam heredar un país amb mosaic dels incendis dels anys 90, però ara, el 2015, el paisatge que heredem no és un paisatge de mosaic dels incendis dels anys 90, és un paisatge una altra vegada continu. Per tant, les llavors de que torni a haver un episodi com el 94 torna a estar aquí i algú podria dir que ha canviat algo perquè no, això no torni a passar, el paisatge està millor perquè això no pugui tornar a passar, està bastant pitjor. Per tant, que ningú s'esperi el 94, s'esperi algo pitjor. Estem més preparats? Sí, com dic jo, estem més preparats per fer-li les fotos a l'incendi, però poca cosa més. No? Per tant, conclusions i anàlisis. Si doblem la capacitat d'extinció, això ho hem fet amb el CREAF, amb el Pinyol, la intensitat dels incendis ens pujarà. Per què? Paradoxa d'extinció, com més bé apaguem els incendis, el paisatge es fa més continu, se carrega de combustible, el concepte de les generacions funciona i quan tenim un incendi se'ns fa molt més gran perquè ens supera. Si fem gestió, baixa la intensitat, és l'únic camí que tenim, és l'únic camí que podem seguir. El mateix anàlisi d'una altra tesi doctoral fet al CREAF pot ensenyar el mateix, que l'única cosa que realment té un efecte en la reducció del número de superfície cremada en grans incendis és
la inversió en paisatge, no? Lo resto no té aquest, o és indiferent o té un efecte totalment contrari. Pues bé, pues és una mica a les conclusions que hem arribat, i que després del 94 hem estat de xoc, no vam entendre res, i vam dir, bueno, no funciona, i se mos vam començar a canviar, però ara comencem a treballar diferent, i el que estem fent bombers és començar a treballar la certesa sobre el paisatge, és a dir, damunt d'un paisatge, nosaltres comencem a prendre decisions per evitar el nostre col·lapse, per permetre garantir la nostra capacitat de resposta. L'incendi de Vallirana, per exemple, pues, incendi de Vallirana en gran, una mica les preses de decisions sobre l'incendi ja no es fan per apagar les flames, sinó que es fan en base al potencial de l'incendi, o sigui, que és el que un incendi pot cremar, en tinc l'incendi, cap on pot flanquejar, cap on anar de cua, cap on pot anar de cap, i en base a aquestes anàlisis de poligonitzar el paisatge, prenem les decisions per minimitzar el dany sobre un paisatge, no per minimitzar la superfície cremada, sinó el dany sobre els valors del paisatge. I això és el que ens permet fer algo que tampoc explicarem ara, però que li hem anomenat la socialització, l'estratègia del paisatge. O sigui, bombers entès, 20 anys després del 94, quan han pogut sortir de la depressió posterior al 94 i començar a incorporar els coneixements de patrons d'incendis, de règim d'incendis, de generacions d'incendis i tot el tema de maniobres i anàlisi d'incendis, hem entès que també com funcionen els incendis sobre el paisatge, i que hem entès la presa de decisions. És a dir, tindre un incendi aquí que m'està afectant una urbanització, si jo defenso l'urbanització possiblement perdré la cua, que és el que em farà passar amb aquest polígono d'aquí i tornar a afectar la massa forestal aquesta més gran d'aquí. Llavors prendre la decisió sobre si perdo 3 cases d'urbanització o perdo 500 hectàrees forestals d'aquí una hora, i aquest tipus de decisions són les que bombers ha de prendre al moment de l'emergència. Però abans acostumàvem a pensar que cada incendi era diferent. Ara sabem que els incendis els podem parametritzar abans, en la qual l'estratègia sobre com decidir un paisatge, sobre com atacar un incendi, la podem decidir abans. És a dir, jo puc integrar tots els agents d'un paisatge, explicar-los com serà l'incendi d'aquest paisatge i que la gent valori el que hi ha en aquest paisatge i a partir del consens decidir què és el que val més, què és el que val menys, i per tant tindre una estratègia de què és el que farem el dia de l'incendi, si realment atacarem això, atacarem allò o atacarem allò altre. I si bombers té això fet, vol dir que la certesa sobre el que hem de fer sobre un paisatge és molt més alta, i per tant la capacitat de poder defensar aquest paisatge és més alta que no que tindré que prendre les decisions el dia de l'incendi sense consens i amb tota la pressió del món. Per tant, aquest tipus d'anàlisi és l'anàlisi que nosaltres comencem a plantejar o plantejarem ara damunt de la taula, i això 20 anys després del 94 és fruit d'aquell 94, és començar a preparar l'estratègia d'extinció incendi per incendi, en concret sobre cada tros de territori, amb antelació, perquè el que no volem és tornar a caure al col·lapse que hem après, que s'arriba a la base de més i més i més i més recursos, i perquè entenem que l'única manera de revertir el món forestal cap a una economia forestal i no cap a una economia de l'emergència de l'incendi forestal és començant a treballar la certesa sobre el paisatge, eliminant la incertesa del que li pot passar al paisatge. Per tant, aquest és un acudit molt, molt bo, que és el de sempre, no? O sigui, o ens centrem en veure si veiem fum, o ens comencem a centrar en veure si veiem el combustible que hi ha al paisatge. Què és el que realment és el risc? Actualment està molt clar, el 99% de la societat creu que el risc és les flames. Poca gent creu que el risc sigui el combustible, no? Però s'ha canviat això. Els temes de percepció, canvi climàtic, aquesta és la percepció que la societat té sobre què en sabem del canvi climàtic, i aquesta és la percepció que el món científic té del que en sabem sobre el canvi climàtic. Amb incendis forestals jo diria que estem exactament igual. El món d'incendis, la gent professional d'incendis ja té un consens molt gran sobre què hem de fer i cap on hem d'anar, però política socialment encara no ho tenim tan clar, i això és el que mos frena, i això és el que fa que estem anclats encara amb aquesta visió de buscar el fum i les flames, i no de buscar el paisatge, la resiliència del paisatge o la certesa sobre aquest paisatge, no? Llavors, una altra vegada, la corba aquesta de decisió, on estem, nosaltres creiem que amb tot això comencem a estar prenent decisions, com he dit, de socialitzar l'estratègia, reduir la incertesa, però encara hi ha molta discussió amb aquest punt. I de fet, aquesta corba s'aplica molt al món econòmic, i el món econòmic encara està a la mateixa corba igual, no? Mentre uns comencen a veure cap on han de tirar, els altres encara estan a la castanya de caiguda, no? Bàsicament, la situació és que tot el que... Ja està, és l'última. La situació en la qual estem, o l'anàlisi que nosaltres fem, és que tot el que nosaltres estem fent en l'extinció d'incendis com a bombers, tot el que hem après, serveix per comprar temps. Comprar temps mentre decidim què fem amb el paisatge, però no per evitar el problema. Ho podem dir més alt, però no ho podem dir més clar. Nosaltres no apagarem
el proper 4 de juliol del 94 que vingui. No podem. Només ho podem apagar si tenim un paisatge. Crec que aquest país ha fet coses molt bones i molt positives. Començant per la gent de Medi Ambient, començant per seguint pels ADF, seguint per Diputació de Barcelona, tothom ha fet les seues coses. Però seria hora que ens poséssim a la matriu a parlar del mateix problema, perquè el problema d'incendis està molt clar, el vam aprendre d'una forma molt clara l'any 94, no l'han paït quasi bé fins fa poc, el 2012 crec que vam aplicar coses molt bones a la gestió d'aquests incendis, l'estratègia, la sociologia de l'estratègia ens ha funcionat i comença a funcionar molt bé, però el temps corre i el problema segueix estant allà i el paisatge que hi havia quan ja vaig entrar de bombers doncs era quasi bé un 21% menys forestal que el que és ara. Amb la qual cosa, jo crec que els daus estan tirats. Però simplement agrair aquesta jornada, perquè és bo que ens trobem i fem reflexió, hi ha moltes cares conegudes avui aquí, però que haguem après les lliçons no vol dir que l'estem aplicant, és el que queda, és el repte que queda. Gràcies. No, sí.